Una alegria per Berni Álvarez arran de la reaparició d'Usman, present ja la setmana anterior i en la prèvia del triomf a Saragossa, però absent per temes de paperassa. Ara ja és un efectiu disponible per al CBT i de cara a la visita al Serrallo de l'Esparreguera, incòmode en essència per la seva intensitat. Tercer al curs anterior i en un grup on no va competir cap conjunt tarragoní, l'arrencada a l'actual EBA va suposar una de les grans decepcions globals, ja que no va vèncer cap dels sis primers partits. Des d'aleshores, però, tres victòries consecutives. La ratxa ha de servir d'amenaça per als tarragonins, també a l'alça, després d'imposar-se davant l'Olivar. I el CBT deu favors a la grada per culpa de la pèssima imatge de l'últim duel jugat a casa, en què el Roser va ser exageradament superior. Amb un balanç de 4-5 i allunyat d'un tall d'accés al play-off que se situa 3 victòries per sobre, la principal motivació ha de ser aconseguir la regularitat inexistent aquesta campanya. Fins ara, tant a Lliga Catalana com als partits de Lliga, hem respost bé, menys a l'últim, i el problema és que l'últim va ser molt dolent, no? El nivell va ser molt baix, veníem de tenir bones sensacions contra Navàs, contra el Barça, no? Contra Helios, a Lliga Catalana, però l'altre dia les sensacions van ser molt dolentes i entenc perfectament que la gent sortís desencantada del pavelló. La culpa va ser totalment nostra i a partir d'allà el que hem de fer és intentar revertir això perquè vinguin, fem un bon partit en quant a esforç, en quant a actitud, que és el que al final l'equip, la gent vol, i que sentin orgullosos del seu equip. A banda d'Usman, el CBT juga sense Dani Tugores i Víctor Vinos. No hi ha relleu a curt termini per al base sortit Nicolás Domínguez i Larry Abulo va trencar-se el nas. Adrià Duc, mentrestant, és dubte per molestes al turmell. El cara a cara contra l'Esparreguera es disputarà aquest dissabte a les 6 de la tarda.